No estic segur d'haver viscut la història que vaig a relatar. A la primavera de 1969 vaig ser confinat a una illa per causa de les meues idees polítiques. Jo sóc Josep Martí, l'alcalde. Soc Fèlix. Lluís. Lluís Dalmau. Soc Patrís. El doctor Ferrus. Borratxo, alcohòlic i apostòlic. És un plaer. Crec que m'embolicarà en Dalmau. No hi penses fer res? Què vols que hi faci? Si ja ho has decidit. No imaginava que la meva arribada canviaria tant la vida d'aquell puesto. Escolta, tens una altra dona, tens una altra vida. El teu lloc no està en aquesta illa. T'estic oferint la meva ajuda perquè t'escapes. Dalmau! Tu no estaràs pensant escapar-te, veritat? De holandès, je ne sais pas. Serà l'illa més espectacular de tota la Mediterrània. Où est le hollandais? Je ne sais pas. ¿Dónde está el holandès? No lo sé! Ni sospitava que un misteriós personatge tindria la clau per salvar aquella illa i la seva gent. Estàs ajudant-me a escapar, veritat? No. Tant de bo que s'ofegueu els dos. El holandès es un fantasma, caballero.